resolucions de la Direcció General d'Administració de la Seguretat, no estan permeses les concentracions en tall de via de l'Avinguda Meridiana amb Passeig de Fabra i Puig i del carrer Pardó amb Passeig de Fabra i Puig. En cas de desobeir aquestes indicacions, s'iniciarà actuació policial i les persones participants seran denunciades de forma personal. Gràcies. Us parla la policia i Mossos d'Esquadra. Els comuniquem que, atenent a resolucions de la Direcció General d'Administració de la Seguretat, no estan permeses les concentracions en tall de via. En cas de desobeir aquestes indicacions, Avui resistim més. Avui resistim una mica més. A l'avui no pots escriure. Ja venen, ja venen. Si tu toca la batalla, si tu toca la batalla, si tu toca la batalla.
Els valors de la democràcia. De veritat és que estan molt de llàstima.